Jo mateix? Vinga, una mica a nivell de plantilla. Nosaltres, a dia d'avui, estem amb 15 jugadors majors de 23 i amb 8 jugadors menors de 23. Són aquests 23 jugadors que tenim en plantilla per començar. Estem ara en procés de tramitar llicències i això, ho tenim bastant avançat, tot i que és una feina una mica més feixuga i tal. Jo calculo que entre avui i demà ho deixarem ja tot enllestit. Una mica explicar els motius del Sevi i el Quim, perquè al final són jugadors que incorpores, que tenen passat a la casa i que per circumstàncies diverses i diferents l'un de l'altre no acaben formant part de la plantilla. El Sevi, tots sabíem que venia d'uns anys sense jugar, un parell d'anys sense jugar, pensant que era una oportunitat que li podíem donar perquè ell se sentia bé, se sentia fort, però al final ha vist que amb la lesió no acabava de fer net, pobre, i ha preferit seguir recuperant-se amb la humilitat que sempre ha tingut. No volia ser tampoc una càrrega pel club, amb la qual nosaltres agraïts amb ell, ho hem intentat, no ha pogut ser, i ja està. I en el cas del Quim, nosaltres també pensàvem que un noi fet a la casa i que venia de Portugal, que podria ser una bona oportunitat per nosaltres i per ell, però a mesura que van avançant la temporada veiem que no acaba de tenir el protagonisme que pensàvem que podia tenir, i al final vam preferir també que busqués una alternativa i ja està. Sí que el fet de que no tenia el mercat tancat fins al 2 de febrer, això, i que ens quedi encara una fitxa més gran de sub-23 i una altra de menor de 23 fins a arribar als 25, ens farà estar atents sempre per a veure si podem acabar d'incorporar sobretot un davanter segur i un central arribat al punt si penséssim que fos necessari, no? Però sobretot jo crec que sí que un punt el necessitem, però tothom pràcticament està tothom igual, el que ja és car, el que també el nostre context, les nostres circumstàncies ens permeten arribar on podem arribar i ja està. Una mica transmetre que amb el poc temps que vam tenir per dissenyar la plantilla jo crec que s'ha fet una feina de bojos, perquè començar el dia 21 de juliol per sortir el dia 28 a entrenar i donar una imatge ferma del que era aquest nou projecte del Lleida Club de Futbol a tercera ref era difícil, i passar per fer una plantilla en 7 dies i ho vam aconseguir. Sí que és veritat que després la plantilla l'hem anat, crec jo, que millorant amb les últimes arribades, tant de Guido com de Pau Russo com de Boas, no? Jo crec que aquests jugadors han ajudat a millorar el que teníem i en aquest sentit jo crec que amb el context que teníem podem dir que ha estat un disseny de plantilla i un mercat exquisit o excel·lent pel que podíem fer i amb els recursos que teníem. Si sobre això teniu alguna pregunta, i així després ja passem a lo... Parles d'aquests 23 jugadors, ara deies també la pregunta per si fa un mes i mig comptaves tenir de 23 a 48 hores de començar la temporada, però ja ho has respost, Jordi. Et parlo d'aquest nivell competitiu d'aquesta plantilla. Ara has dit que heu fet un salt amb aquestes darreres incorporacions. També s'ha vist que l'equip pot competir. Coneixes molt la categoria, coneixes molt el grup català de tercera. On podem col·locar a 4 de setembre el nivell competitiu d'aquesta plantilla? Que després pot canviar al febrer. Sí, està clar. Parlar de nivell competitiu, jo estic segur que competirem amb tothom. Aquest és el resum. Nosaltres anirem al camp del Badalona, al camp de l'Hospitalet, per dir dos camps que segur que seran molt complicats, i competirem seguríssim. El nivell competitiu serà com el de tothom. Sí que és veritat que és una plantilla que és nova, la totalitat, perquè al final només es queda un, però com que els altres són nous, també és com si fos nou, perquè no es coneix amb ningú, però jo crec que és una plantilla que hem aconseguit afinar una plantilla amb un nivell competitiu molt alt. Sí que és veritat també que, a més, lligant-ho ja amb el que segur que em pregunteu després, el fet de ser jugadors molts locals o de proximitat fa que aquesta identitat, aquest sentiment de pertinença
et faci fer aquells esforços que potser d'una altra manera no faries, no? I on no arribi el nivell, segurament arribarem amb això, no? Que l'Aleix León tenia nivell per jugar a tercera ref no en teníem cap dubte, però no ha jugat cap partit a tercera ref encara, no? Que l'Albert Ferrer té nivell per jugar a tercera ref i jugar a tercera catalana, cap dels que estem aquí en tenim cap dubte, perquè a més ja ho ha demostrat a la seva època de Rasto quan era més jove, però ara fa 3 anys que no està competint a nivell, o 2 anys que no està competint amb aquests nivells, no? Doncs necessita això també un procés, I he dit aquests dos, com dic el cas de Fran i de Mati, que venen de primera catalana i ens podem estirar els cabells, però al final Fran i Mati han competit a tercera ref, a primera catalana d'abans, quan no hi havia la Lliga Elit, sent protagonistes, amb la qual Mati ha jugat a segona ref a Brea, vull dir que al final són jugadors, amb l'arribada de Marc Garcia també crec que m'ha apuntalat també la plantilla, no? Al final hem anat fent un mercat dins de les nostres possibilitats que penso que és el que et dic, que és excel·lent. Segons el que dius, entre avui i demà comptes que aquestes 23 fitxes estiguin donades d'alta i preparades per canvi de dret, a excepció d'internacionals o d'algú que pugui tenir molèsties. Sí, a nivell burocràtic, a nivell administratiu, no tenim per què tenir cap problema. Sí, però aquesta barreja que heu fet aquest any, que han vingut molts jugadors joves i també amb alguns de veterans, creus que pot ser molt important aquesta temporada? Sí, si et fan dir abans de començar que diguis quina plantilla t'agradaria tenir, no? Jo crec que la barreja de joventut amb experiència, veterania, jo crec que és idíl·lic, no? És ideal. Sempre i quan aquests experimentats i veterans estiguin preparats encara per competir, sí? I sempre i quan aquests joves, talentosos i ambiciosos i amb gana, tinguin el cap ben moblat per poder competir també, no? A tercera ref. Jo crec que aquest mix que hem fet, amb jugadors també vinguts de molt nivell, perquè al final Boas és un jugador que té molt nivell, Marc Alegre és un jugador que té molt nivell, sí? Aquest mix que hem fet jo crec que em satisfà. Sobretot sempre entenent el context i les circumstàncies amb les quals nosaltres el 21 de juliol ens assentem al despatx i comencem a dissenyar la plantilla. Segurament, en un altre context, en altres circumstàncies, la plantilla hauria estat diferent, però ara mateix nosaltres és el que ens donava. La gent em trucava, no? Jordi, que hi ha aquest jugador, Jordi, que et podies trucar amb aquest, ja. Demaneu-li a l'administrador, no? Clar, hi ha coses que no podíem fer, i que no hem pogut fer, i que ens hagués agradat fer, i no han pogut ser. I hi ha coses que hem fet que no ens pensàvem mai haver-les pogut fer, no? Doncs, bueno, les circumstàncies a vegades són les que són. Si voleu... Sí, tenim partit dissabte. Sí, anem al partit, va. Què tal, com veus els nois, tens... Bueno, jo crec... El company, tens a tots els jugadors a disposició per a aquest partit? Sí, faltaven entrenaments, no hi ha cap cosa estranya avui, que és el darrer entrenament de la setmana, tenim a la totalitat disponible, el qual és molt significatiu també, perquè al final acabar un procés de pretemporada de 5-6 setmanes amb tothom disponible pel primer partit, això la veritat és que és molt bo, no acostuma a passar, sempre hi ha lesions, hi ha coses estranyes. En aquest sentit, començar fora de casa jo crec que és positiu, a mi m'agrada començar fora de casa, però m'agrada sempre quan obtinguis un resultat positiu, que és el que intentarem. Canvi d'Alet, per més que és un dels rivals recent ascendits, doncs, bueno, hem fet una bona pretemporada, és un rival, jo crec que complicat, competitiu, ha tret bons resultats a la pretemporada, guanyant a Girona amb el juvenil, hem estat veient també el dia de Cornellà, és el dia de la Gramenet, bueno, jo crec que és un rival típic de la categoria, amb jugadors talentosos, amb jugadors forts, que comet errors igual que tots els equips de la categoria que cometen errors, i en la mesura del possible, si nosaltres estem bé, no cometem errors, acabem amb 11 jugadors, controlem les accions de pilota parada i les transicions, jo crec que podem tindre un resultat positiu. Al llarg de la pretemporada, Jordi, t'hem anat escoltant i has enviat un missatge sempre molt de prudència, de sentit comú, de realisme, de que la gent tingués clar qui és el Lleida i quin és el futur més immediat del club. M'estàs transmetent més optimisme, sobretot a nivell futbolístic, que el que t'has portat aquestes últimes setmanes de pretemporada. Bueno, jo crec que deu ser les ganes que tenim de que arribi, no?, aquest primer dia. Les ganes també ens fa ser optimistes perquè tenim ganes, hem competit bé el dia del Terrassa, el dia del Sant Andreu a casa també,
Sí, hem perdut, és veritat, hem perdut bastant i hem perdut fracàs que també ens ha permès madurar, ens ha permès corregir, però sempre hem competit, amb la qual jo com que he vist l'evolució de la plantilla i l'evolució de l'equip des del 21 de juliol, quan arribes al despatx, obres l'ordinador, estàs sol, amb 0 jugadors, amb 0 membres de cos tècnic, amb 0 partits amistosos i comences de 0, veure que ara amb disposició d'anar a canvi d'alet i segur ficar-los les coses molt difícils per guanyar, això és el que em fa ser optimista, però tampoc hem de desviar l'atenció i treure el foco del que està sent i serà aquesta temporada per nosaltres, pel Lleida Club de Futbol, que és una temporada duríssima, en aquesta cursa en paral·lel que hem de fer els despatxos, el Marc i nosaltres al camp, per a que tot això sigui viable i fer-ho real. Jo deia al principi, me'n recordo que els deia als jugadors quan els volia fitxar, contractar, i els intentava explicar que aquest any el camp d'esports, jo crec que l'afició, si normalment tens 2 o 3 vides, en tindríem 5 o 6, però 5 o 6. No eternes, al final si no ho fem bé la gent ens xiularà i la gent també s'enfadarà, com és lògic i normal, però sí que estic segur i hem notat aquest escalf de la gent que ens perdonarà més d'un dia coses que no s'haguessin perdonat en el passat perquè són comprensius amb la situació, amb l'equip, amb l'esforç que estan fent els jugadors per competir en aquesta categoria, també amb els sous baixos que tenen, i jo crec que en aquest sentit serem humils. No ho hem set pràcticament mai, fa molt temps que no ho som, perquè competíem a categories sempre per lluitar per l'ascens, i ara ens toca competir per salvar-nos. I si després podem parlar de reptes més ambiciosos a partir del mes de gener, doncs ja ho farem. Però ens toca ser realistes, tocar de peus a terra, ser molt competitius, la categoria és duríssima, qualsevol equip et guanya, i començar bé jo crec que ha de ser la clau. Jo te'n faig una més a nivell personal. Venim i estava pensant, ets home de la casa, has entrenat a equips, has format part de diversos cossos tècnics del primer equip, però és la primera temporada de Jordi Cortés al capdavant del Lleida. No sé si la 25-26, aviam com acaba i aviam com transcorre aquesta temporada, però és la primera temporada de Jordi Cortés liderant la banqueta. Sí, sempre esperes, quan ets un nen i t'agrada això d'entrenar i tal, somies amb algun dia. Jo vivia aquí al costat de l'estadi i sempre somies ser l'entrenador, el José Carlos, amb alguns ho hem parlat alguna vegada, ostres, que és un somni poder entrenar el Lleida, el primer equip del Lleida i tal. Segurament si m'haguessis fet triar les circumstàncies no haguessin set aquestes, haguessin set unes altres, o a la segona B d'abans, o a segona R, però al final de les crisis en neixen oportunitats, i nosaltres, amb una crisi institucional i econòmica del club, doncs m'ha arribat l'oportunitat a mi, igual que li ha arribat a molts dels jugadors que tenim, que segurament, si no és en aquesta circumstància, no l'haguessin tingut. Però ara és qüestió de fer el mateix que haguéssim fet en un escenari idíl·lic, que és treballar cada dia, deixar-nos la pell, preparar molt bé els entrenaments, els partits, el mateix que hem fet on hem estat, ja sigui entrenant futbol base, entrenant a primera catalana o entrenant a tercera a Balaguer o a Mollerussa, al final hem de fer el mateix, sí? I jo crec que fent això, com ho hem fet sempre, doncs ens ha de donar per l'objectiu que tenim, que no és un altre que la permanència a l'hores d'ara. La il·lusió d'un nen petit, això imagineu-vos, això sí que ho vull recalcar, perquè al final, ostres, poder entrenar un club com aquest, jo m'he adonat més ara de la dimensió que té aquest club, fent la tasca de parlar amb agents, amb representants, la importància que li dona la gent a jugar en aquest club, igual m'ha permès veure la dimensió que té, i dir, ostres, és que realment és que el Lleida, el camp d'esports, aquest estadi, això és la bomba, I quan et truca el director esportiu del Sant Andreu o del Terrassa per dir-te, escolta, que és que volem vindre i suspenem els nostres partits per vindre i ajudar-los, ostres, això et fa posar la pell de gallina, el mateix que el dia 28, quan fas l'entrenament a portes obertes i dius, uau, ho hem de fer per tota aquesta gent, sí, això és el que intentarem. Abans d'acabar, quin missatge li enviaries a l'afició per aquest inici de temporada? Si hagués de fer... Primer els demanaria paciència, segur, que no deixin d'estar amb l'equip com han fet els 3 dies que hem estat a l'estadi, el dia de les portes obertes, el dia del Sant Andreu i el dia del Terrassa, i que en els moments de dificultat que ens ajudin, que ens empenyin, perquè n'hi haurà segur.
Nosaltres què prometem? Prometem deixar-nos la pell, prometem no donar una pelota per perduda, prometem defensar aquest escut contra tot i contra tots. Bé, hala. Que vagi molt bé. Segur que sí.